Bona vesprada. Anem a començar el plenari d'avui dilluns, dia 10 de desembre. Comencem per la part resolutiva. Primer punt, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Punt 2, expedient 1071/2022. Aprovació conveni urbanístic de cessió temporal de passada rústica per a destinar-la a horts urbans. No comienza todo. D'acord. Jo penso que val la pena anar A la part 2. Sí, i si hi ha alguna pregunta o alguna cosa, ho comentem en esta grup i tot, o iniciar. Viste el expediente y está, dice la propuesta de acord que la redacció literal del conveni es proposa al ple de l'Ajuntament que adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni prescrit anteriorment per la sessió temporal a l'Ajuntament de Real de Gandia de l'immoble parcel·la 116, polígon 3, propietat de José David López Viñarta i Maria Viñarta Faus, per a ser utilitzat com a horts urbans municipals. I segon, facultar a l'alcalde president de l'Ajuntament per la signatura del conveni. Jo, si no recordo malament, en el passat plenari que va eixir el tema del pressupost, ja va eixir el tema este, i Vicent ja va comentar una miqueta per què anem a fer això. No sé si hi ha una intervenció o alguna cosa més, que comentem, i si no, passem a votació. Alguna intervenció? Sí. A mi m'agradaria que mirarem la base quarta, el termini de la sessió. El termini de la durada del conveni urbanístic serà de 4 anys, a partir de la signatura del mateix, abans de vèncer aquest termini, les parts podran acordar la seva extinció o altres 4 anys. Així mateix, en el moment que la propietat decidís que dissoldre el conveni, a partir del 5è any i fins al 8è any, haurà de donar a l'Ajuntament el 12,50%. Respecte a aquests termes, comparant-ho amb el conveni que es va preparar per l'anterior vegada, el termini abans era 10 anys, ara passem a 4 anys, amb 4 més 4. El que no veig tampoc clar, per una banda és per què passem ara a 4 anys, i les 4, si les dues parts volen, i no 10 anys, i per una altra banda, el que era l'abonament de l'Ajuntament s'havia vist un retorn de la inversió de 10 anys, per això pagava el 10%, i ara es preveu un retorn de la inversió de 8 anys. Una inversió és una inversió i jo crec que no pot canviar el retorn de 10 anys a 8 anys. I per una altra banda, fins a quin punt diu, en el cas que la propietat decidís dissoldre el conveni per qualsevol motiu a partir del 5è any i fins al 8è any haurà d'abonar a l'Ajuntament el 12,50%. Què passa si no rescindís, si s'acaba el conveni als 4 anys i no vol prorrogar-lo? No tinc clar aquesta situació, perquè al final estem afavorint una cosa que era l'interès general i de l'altra vegada a 10 anys i un retorn de 10 anys. Ara estem canviant-ho a 4 anys, amb un màxim de 8 anys i un retorn de la inversió inferior, el període de retorn. Doncs bé, a mi també m'agradaria que fos per a 10 anys, que era la primera intenció, però segons l'informe de secretaria només podem fer el conveni per a 4 anys, prorrogables 4 anys més. Incavant, el tema de la indemnització és el 12,5 per any. O sigui, agarrem 8 anys per 12,5 és el 100%. Per tant, a partir del 5è any, si ells el retiren, tenen que abonar el 50%. És a dir, no perdem inversió. El que passa és que la inversió és més elevada perquè hi ha més bancals, per tant hi haurà més usuaris i l'Ajuntament rebrà més diners en concepte de lloguer o de cessió. Perquè la inversió és més alta perquè hi ha més bancals, la contractació es fa per 4 més 4 perquè és un tema exigible en les normes, no podem fer per a 10 anys directament ni per a 8 directament, i que abans la indemnització per acabar abans el conveni és del 12,5 per any, que és el 100%, 8 per 12,5, 100. I això és l'explicació.
que a mi m'agradaria que fos per a 10 directament i sense haver modificat les condicions de la primer conveni que van signar en aquelles persones que es van tindre que tornar. No era així, no? La secretària era així, el del conveni. Canviarem per això. Els convenis poden ser els que fa 4 anys. El conveni de la gent de la que regula el tema dels convenis. Nosotros en el que exactament el mateix que ha comentat Marta. És que han demanat per la mateixa línia perquè és que després de repassar-ho mos havia estranyat aquestes coses que no mateixia que... Però sí, espero que la secretaria. Això és el que hi ha. Alguna intervenció més? Sí, aleshores, si als 4 anys ja no vol tornar a fer la continuïtat en el conveni, què passaria ahí? Rescindiria i indemnitzaria l'Ajuntament en el 50% de la inversió. Pues d'alguna forma també s'hauria de canviar així, en cas de que fos la propietat de situacions del conveni, a partir del 5è any fins al 8è any haurà d'abonar a l'Ajuntament el 12,5%. 12,5 per any. Per cert, hi havia uns quantes errades en la parcel·la. Reviseu, perquè crec que en un lloc va 107 i l'altre 110. Crec que era 107 i la parcel·la. Sí, 116, la parcel·la és la 116. Perquè que al principi parlem de la 110, no recordo si era... Hi havia un error en la parcel·la. Però és que està bé. No, està ben explicat. Està ben explicat. Sí, en el primer estat... Dice que la parcel·la està mal. Sí, Jo crec que era 116, en alguns puestos posa 107 i l'altre 110. En el punt 4 posa 110. Jo no ho he llegit, però mira, ara no me'n recordo, a mi m'ha acabat el mateix. Doncs sí, és el 16, I el de la indemnització és 12,5 per any. Per això, Marta, 8 per 12 és 100%. I el que dius tu... Clar, és que el que dius Els 4 tu... primers anys no pot... Estaria obligat a seguir. Entonces, cada un dels 4 primers anys és el 12,5 i el que dius tu diu, i a partir del 5è any, en el cas que es trenqui, ha de pagar el 12,5 per els anys. Si trenca el 5, serà 12,5 per 4. Si trenca el 6, serà 12,5 per 3. És progressiu. Doncs al final, fem el que fa ja, recuperem el 100%. És una pròrroga, no? És a dir, si no pròrroga, el conveni s'extingeix als 4. Si no pròrroga... Pagaria el 50%. Si trencar no trenca. No, sí, correcte. Si no ho hubiera prorrogat, pagaria el 50%. I es deixa, diu que el terreny serà tornat lliure i net sent a compte i a càrrec de l'Ajuntament dels costos que poden ocasionar-se. Lliure i net, què vol dir? Home, doncs, si per exemple els propietaris han fet allí cultius i això, i està, des que acaba la sessió i està ple de brossa i això, doncs netejar, bàsicament. Netejar el que s'hagi quedat allí de malea o de rames o que sé, si han fet algun tipus de... Sí, les instal·lacions... Perdó, les instal·lacions es diuen. Les instal·lacions de gotets? No, perquè les podria utilitzar el propietari. El que sí que van quedar en el moment en què van negociar, van estar parlant i negociant el tema del conveni de cessió als usuaris, que hi havia que fer un tipus de separació entre bancals, que no podia ser metàl·lic i tal, que tenia que tindre un poc estructura així fusta o de canyes, així rústic. I això, si estiguera les parcel·les separades per canyes i tot això, s'hauria de llevar. Simplement això. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? En contra? Abstenció? Aprovat per majoria. Punt 3. Expedient 1076/2022. Aprovació, inici, procediment, modificació, normes subsidiàries vigents relativa a modificació, altura, ocupació i volumen en zona magatzems industrials. La proposta de l'alcaldia diu: vist que per la mercantil d'Irelec Grup SL se sol·licita a aquest Ajuntament la tramitació de la modificació de les normes subsidiàries vigents en el municipi del Real de Gandia. Modificació que afecta al canvi de la normativa d'edificació quant a altura, ocupació i volum
de la zona magatzems i industrial, de manera que ajusten aquests paràmetres a les condicions d'edificació demanades en les zones d'ús industrial i magatzems i s'afavorisca la implantació, modernització i promoció de noves empreses en les àrees industrials de Real de Gandia. I estant aquest Ajuntament interessat en la tramitació de la modificació sol·licitada per considerar que és beneficiosa per als interessos del municipi, de conformitat amb el que disposa l'article 52.3 del Real del Decret Legislatiu 2021 de 18 de juny d'aprovació del text refós de la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge de la Comunitat Valenciana, aquesta alcaldia es proposa al plenari d'aquesta corporació l'adopció de la següent proposta d'acord. Primer, iniciar el procediment d'avaluació ambiental, territorial i estratègica en relació amb l'esmentat projecte de modificació de les normes subsidiàries vigents en el municipi relativa al canvi de la normativa d'edificació quant a altura, ocupació i volum en zona de magatzems industrials, en el polígon industrial. I en conseqüència remetre a l'òrgan ambiental i territorial la sol·licitud d'inici i la documentació que l'acompanya, als efectes que emeta la resolució d'informe ambiental i territorial estratègica preceptiva i remeta a aquest òrgan, així com a l'òrgan promotor, el document que corresponga. I segon, facultar a l'alcaldia per a que en nom i representació de l'Ajuntament signe quals documents siguin necessaris per a l'execució d'aquest acord. Bé, a veure, fa una miqueta han tingut una reunió els portaveus en la feina municipal, en aquest cas, però també està així present perquè si hi ha algun dubte i alguna cosa per tramitar. Ja sabem que la reunió d'abans era una miqueta més productiva perquè segurament però si s'hauria el torn de tres i preguntes i si no alguna cosa que van solventar és l'inici. Posar a votació. Vots a favor? Abstenció? S'ha aprovat per majoria. Passem a la part B. Quart punt, donar compte de decrets alcaldia. Sí. Es dona compte del plenari dels decrets de l'alcaldia des del número 810 de 14 de novembre de 2022 fins al número 910 de 9 de desembre de 2022. Donar comptes, correspondència i disposicions oficials. Igualment, es dona compte del plenari de la correspondència i disposicions oficials del dia 12 de novembre de 2022 fins al dia 9 de desembre de 2022. Passem a l'últim punt, que és de preguntes. La paraula al compromís. El grup popular. Alça la sessió. Bones festes. Hi ha una factura de moll de 40.000 euros d'un vehicle. La subvenció que hem rebut de vehicles elèctrics que van demanar a la conselleria, van comprar una camioneta elèctrica i hem acreditat un cotxe de la policia elèctrica. Aquesta és la factura de moll, que estarà en l'aire legal del Parlament la setmana arribarà. Si no hi ha ninguna pregunta més, a la sessió, bones festes a tots i bona hora.